Hola, avui és dia 10 de maig de 2019. Són les 1:06 del matí. Em dic Bernat i tinc 14 anys. Passen els segons, minuts, hores i dies. I així, quan intento atrapar el temps, aquest ja se m'ha escapat. Sembla una il·lusió, però és tan real. Ara puc sentir els meus cabells allargant-se i si em concentro puc veure com les meves ungles s'estiren. Fixa't amb les meves bambes, que desgastades que estan. Elles porten amb si tots els camins que hem recorregut junts. Les meves petjades han quedat gravades en aquestes bambes. Això em fa pensar que les meves històries amb elles no han passat, sinó que estan aquí ara mateix amb tots nosaltres. Sent així, el present, el reflex del passat. També m'agrada pensar que el futur ja és aquí. Sent així, potser el futur el reflex del present? Són les 1:08 del matí. I em pregunto, ara és hora de què? Hold you in his